El present va començar fa 21 anys. En els primers balbucejos de la meva consciència hi veig l'alegria insòlita d'existir. Insòlita perquè era insolent. Al meu voltant hi regnava l'aflicció. Tenia 8 mesos quan el meu pare va morir en un accident mentre retirava mines. Queda clar que morir és una tradició familiar. El meu pare era militar, tenia 25 anys. Aquell dia havia d'aprendre a retirar mines. L'exercici es va acabar en sec. Per error, havien posat una mina de debò en lloc de la falsa. Va morir a principi de 1937. 2 anys abans s'havia casat amb la Claude, la meva mare. Havia sigut un gran amor, viscut a la manera de la Bèlgica de casa bona, que tan circularment recorda el segle XIX, amb contenció i dignitat. Les fotos mostren una parella jove passejant a cavall pel bosc. Els meus pares són molt elegants, són guapos i prims, s'estimen. El que em deixa de pedra en aquestes fotos és la felicitat que desprèn la mare. No l'he vist mai així jo. L'àlbum de les fotos de les noces s'acaba amb les imatges d'un enterrament. Es veu d'una hora lluny que la mare havia deixat per a més endavant, quan tingués temps, el moment d'escriure els peus de foto. Al final, no en va tenir mai ganes. La seva vida d'esposa satisfeta va durar 2 anys. Als 25 va adoptar el seu posat de vídua, una màscara que ja no s'ha tret mai més. Fins i tot el somriure era rígid. La duresa va emparar-se del seu rostre i li va prendre la joventut. El seu entorn li va dir: almenys tens el consol de tenir un fill. Ella es girava cap al bressol i veia un nen bonic i content. La desanimava tanta jovialitat. I tanmateix, en el moment de néixer m'havia estimat. El primer fill era un nen, tothom l'havia felicitada. Ara ja sabia que no seria només el primer, sinó l'únic. La idea que havia de substituir l'amor al marit per l'amor a un nen la indignava. Ningú li havia proposat mai en aquests termes, és clar, però ella ho va entendre així.